Estem a dia 9 de febrer de l'any 2010. Doncs es veu aquí treballant les excavadores a dins la piscina. Doncs veiem els arbres ja. Que l'excavadora ja els ha fet moure per tal de tirar-los a terra. De moment encara no els ha tirat. Però suposem que no tardaran gaire. Bé, estem doncs aquí al parc de l'Alzineta, allà on hi havia, aquí al costat del Sorral, hi havia la partició de lo que era la piscina amb el parc, doncs han tret el mur i així s'ho estan carregant tot. Encara podria fer caure un. Bé, s'ha de dir que també hi ha una protesta ciutadana de recollida de signatures per tal de poder salvar aquests quatre pins que queden, però per malauradament les decisions polítiques prenen relleu sense fer cas omís dels veïns. Bé, veiem doncs que acaba d'empentar els últims pins que estan drets. Malauradament, contra la voluntat d'alguns veïns, es tira a terra. Doncs aquí, una ombra menys, que tindrem tots aquesta temporada. Bé, doncs probablement sí que necessitem o trobem a faltar doncs aquest espai a la piscina per tal de passar-hi els nostres moments a l'estiu. Bé, doncs aquest dia 9 de febrer doncs passarà a la història de Navàs com un punt més. Per alguns doncs ho celebraran doncs aquí hi ha d'haver les dues pistes de pàdel i els arbres que se'n van a Norris. Ens havien comentat inclús, o hi havia uns rumors que es havia comentat que aquests arbres estaven malalts, però els veiem ben verds. O els vèiem, perquè d'aquí un moment ja no en veurem cap. Deien que estaven malalts, però veiem nosaltres des d'aquí que gosen d'una bona salut. I bé, d'aquesta forma és la manera de com trencar un espai políticament. Digue'm, aquí al parc d'Alzineta. Yep. Bueno, però per què no tires fotos? Però encara ha de fan cal el pi. I bé, doncs amb aquesta trista posta de sol, doncs trencant el que hi havia,
creat. Aquí hi havia un veí fa un moment que ens comentava que això d'aquí havia sigut un bosquet. Està descalçant, doncs, les arrels de sota. Així tenim les imatges. Després, un altre dia, fem la festa de l'arbre i vindrem a plantar uns arbres que vagin creixent per tal de substituir la feina que feien aquests. No serviria per res, perquè he mirat i no... Bé, sembla doncs que pleguin de treball. Els d'avui s'han afanyat molt a fer la feina. Bé, una imatge doncs que aquí ha viscut un monument molt religiós. Doncs la caseta on s'hi guardava la mare de Déu, doncs també ha anat a terra. Bé, aquesta caseta o... hi havia patit ja bastants sabotatges amb la mare de Déu, però últimament encara quedava el pal doncs, per aguantar si mai s'hi hagués volgut tornar a posar. Possiblement ho puguin guardar, però ho dubtem amb el mal estat que ha quedat. Això va bé per... És igual. Bé, doncs així des de les pistes de tennis es veu que a la façana davant doncs han fet cau dels pins. Ja podran doncs començar les obres a fer les grans pistes de tennis i de pàdel. El llit de fusta s'ha quedat sol. L'home s'aixeca i espera la llet bullida que es veu d'un clot i amb afany es mola l'eina. Cop de destral des del matí fins al final. Fort, cop de destral, la fusta ve a tallar la cal. Amb el serró i amb el gos ja vell travessa el bosc cada tarda i en el seu front d'arrugada pell la neu s'hi posa gelada. Cop de destral.